per un bàsquet respectuós amb les nenes, noies i dones. Les princeses poden jugar a bàsquet, poden suar i tirar-se per terra. El bàsquet és la meva passió. Jo també sóc jugador. Sóc entrenador. Sóc àrbitre. Sóc directiu. Valora-les pel seu esforç, capacitats i coneixements. Si donem oportunitats, podem aconseguir la igualtat. Quantes jugadores professionals coneixes? I entrenadores? I àrbitres? I directives? No t'enganyis, no m'enganyis, no ens enganyem. Hi som i en sabem. Ja no ens queden temps morts. Demana canvi. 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 Demana canvi.